Deixem el futbol per parlar ara de vòlei i del nou malson que va viure ahir l'Ushuaia Eivissa a Almeria. Els pitjusos van tornar a perdre el tie-break contra Unicaja ahir en el segon partit de la semifinal del play-off pel títol i van repetir la història del primer partit disputat divendres. Un dia més, els eivissencs van estar a l'altura i van jugar de tu a tu contra el vigent campió, però de nou van caure el 5-7. Ara la sèrie viatja a Eivissa amb 2-0 en contra per als illencs.